Bueno, doncs bon dia, gràcies per haver vingut a la roda de premsa que fem després dels primers 100 dies del nou govern d'Artur Mas i certament després d'aquests primers 100 dies el que sí que es posa en evidència és que el govern Mas, després de fer unes eleccions amb el que volia fer algun govern amb el màxim recolzament polític, tenim el govern més dèbil poder de la democràcia a Catalunya. Estem al mes d'abril i encara no tenim pressupostos, que és la màxima llei o la llei més important que té l'acció política d'un país, i en aquest moment doncs, és clar que Catalunya no té pressupost i per tant estem en una situació de provisionalitat. En aquesta circumstància, el lògic seria que el senyor Artur Mas pensés realment en quina direcció política està portant i si el senyor Mascolell està complint la seva funció, que és tirar endavant el Departament d'Economia quan és incapaç de presentar uns pressupostos que siguin aprovables pel Parlament de Catalunya. La proposta que ha fet el senyor Mas d'un govern de concentració, entenem que francament és una falta de respecte al Parlament, primer per la forma en què s'ha formulat, en segon terme suposa la manifestació d'aquesta debilitat política, que malgrat sembla que hi ha una coalició amb Esquerra Republicana, aquesta és incapaç de tirar endavant ni tan sols els pressupostos, i novament el Parlament de Catalunya queda amb un paper molt, molt trist o molt lamentable tota vegada que el Parlament no té cap funció política, ja que aquesta proposta no es va fer en seu parlamentària, el senyor Mas no compta amb el Parlament per tirar cap acció política que no sigui vinculada a l'autodeterminació o a aquestes actuacions que es busquen a favor del anomenat dret de decidir, com és també aquest decret que s'ha fet de la creació d'un Consell de Transició Nacional també d'esquenes al Parlament de Catalunya. Per tant, en aquest moment tenim un govern dèbil, un govern desorientat, un govern que no compleix amb les seves obligacions i que, per tant, estem en una situació greu i que Catalunya no es mereix. Realment estem en una situació molt greu. Estem en una situació molt greu econòmicament. Avui dia 10 vencia el plaç per pagar 300 milions d'euros que es deuen a la sanitat. Un 70% és a la sanitat, a l'atenció hospitalària, el 20% a la primària. Això és un drama terrible que pot tenir conseqüències molt grans per la ciutadania catalana, perquè no només tenim aquest deute tremendo que no sabem com es podrà solucionar, sinó que també tenim en aquests moments pendents gairebé 300 milions d'euros que es deuen a les farmàcies. Concretament es deuen 297,7 milions. I això és una quantitat tremenda que ho han adelantat els farmacèutics. És que és terrible perquè un dels col·lectius més importants de Catalunya, col·lectius punters, s'estan plantejant en aquest moment el seu futur, la seva viabilitat. Tot això ho estan portant a les seves esquenes els farmacèutics. I no només tenim aquest deute pendent, és que resulta que avui, aquests dies, també vens els 4.900 milions d'euros dels bons patriòtics. Devem 4.900 milions d'euros amb el deute, que és bons patriòtics, i un crèdit sindicat. I a més, aquests diners tenen prioritat perquè, segons la llei aprovada amb els vots de Convergència, aquest és un deute que té prioritat per damunt dels demés. O sigui que tot això que es deu a la sanitat, als farmacèutics, els 4.900 milions dels bons patriòtics passarien per davant. Vull dir que la situació és absolutament horrible per l'economia catalana i per la ciutadania catalana amb la seva sanitat i amb els seus serveis. Bueno, pues, bueno, como todos sabemos, en este momento el gobierno de Artur Mas todavía no ha aprobado los presupuestos, a pesar de que llevamos 4 meses del año 2013. Debían haberse aprobado a finales del 2012, lo cual es una paradoja porque Artur Mas, a pesar de haber convocado unas elecciones para obtener el gobierno más fuerte posible para afrontar un reto secesionista, nos encontramos con un gobierno débil hasta el punto que llevamos un tercio del año 2013 y sin un presupuesto aprobado.
Esto es de una gravedad insólita en democracia, que un gobierno sea incapaz de afrontar una crisis sin un presupuesto aprobado, porque la crisis solo se puede salir de ella, que es adoptando medidas concretas para salir de la crisis, y en este caso el señor Mas lo que está haciendo es aplicando un presupuesto que ya no sirve para el escenario presente. Y ante esta situación lo que creemos es que el señor Mas o debería cesar al señor Mascullell, o si el Mascullell debería dimitir si es incapaz de presentar al Parlamento de Cataluña un presupuesto que sea aprobable por las fuerzas políticas, que por otra parte el señor Mas tiene una combinatoria política importante, puede pactar no solo con Esquerra Republicana, que es un partido que lo está coaccionando para llevarlo por la senda independentista, aunque sea a costa del sacrificio de los catalanes, sino que también podría apoyarse en el PSC o en el PP, y está claro de que la deriva independentista pues no le permite dar ese giro. Entendemos que el señor Mas, si no aprueba en breve un presupuesto, sí que debería presentar una moción de confianza al Parlamento de Cataluña, porque evidentemente si no goza de la confianza del Parlamento para aprobar unos presupuestos, es evidente de que el señor Mas está incapacitado para seguir adelante como presidente de un gobierno que, aparte de un gobierno débil, como está demostrando, es un gobierno que tiene problemas de corrupción después de haberse sabido hoy, dijésemos, la implicación grave que tiene el señor Oriol Pujol en materia de tráfico de influencias.